Normalitat en el primer dia de gestió pública en el servei de la inspecció tècnica de vehicles. Oliva dona puntades al mantell de la Verge des de Sant Parats. Exposició dels ninots indultats de Gandia. Des de les 7 del matí ha funcionat amb normalitat el servei de la ITV de Gandia en aquest el seu primer dia de gestió pública després de 25 anys. Entre les millores del servei destaca la rebaixa del 20% de la tarifa, ja que s'ha eliminat la prova de fonometria, encara que, això sí, es venia aplicant des del mes de gener. A més, la de Gandia és des d'avui la seu de la Societat Valenciana de la ITV. El seu director general, Josep Albert, realitzava a Teresa Fort una primera valoració de com ha començat aquesta jornada i de la reducció de la tarifa. En plena normalitat i bé, en aquest cas pues, comencem ja el que és la dinàmica, no? de la gestió, en aquest cas, pública. Sabeu que a partir del dissabte es va iniciar la reversió de tot de 12 estacions d'ITV i en aquest cas a Gandia pues, bueno, comencem ja el que és el funcionament normal i el que toca, passar les inspeccions adequadament. A partir de l'1 de gener es va rebaixar un 20% i bueno, a partir d'ahir hem de valorar si cap més reduccions. És una qüestió que posarem damunt de la taula perquè bueno, pensem que al final aquest servei públic s'ha de prestar les millors condicions i sobretot el qui ha d'eixir guanyant és l'usuari. Aquest matí hem pogut parlar amb algun dels conductors que avui passaven la ITV, que estaven gratament sorpresos per la rapidesa del servei i la rebaixa del preu. Com es tardava tant antes en passar la revisió, havia portat esmorzar i tot per poder esmorzar així. Afortunadament ha passat en seguida. Però una altra observació, és el primer dia, ja parlarem l'any que ve. N'hi haurà doble gent i tardarem doble temps. Pues una diferencia creo que era de unos 15 euros en el precio, o sea que ahí sí que se ha notado. Muy bien. ¿Cómo solicitaste la cita previa? ¿Tuviste algún problema? No, ningún problema. Siempre lo hago por internet y la verdad que más o menos en 3-4 días lo pude solicitar y he venido hoy por la mañana que no había muchísima gente. Dissabte passat, el conseller d'Economia, Rafa Climent, visitava la seu de la ITV de Gandia per a comprovar que les instal·lacions funcionaren correctament i assenyalava que amb aquesta reversió acaba una etapa fosca. Avui per a, jo diria, els valencians i valencianes és un dia importantíssim, sobretot perquè recuperem per a la gestió pública la inspecció tècnica de vehicles a tot el territori valencià i sobretot per una altra qüestió, perquè crec que deixem endarrere una etapa fosca, una etapa plena de corrupció. Els usuaris que necessiten passar la revisió del cotxe han de demanar cita prèvia. Això sí, la web ha canviat i ara han de dirigir-se a la pàgina de la Societat Valenciana de la ITV, sitval.com. Únicament s'atendrà sense cita prèvia a vehicles pesats, agrícoles i vehicles especials en funció de la càrrega de treball. Gandia amplia la seva presència en el metavers i ho fa incorporant a aquest món virtual l'edifici emblema de la ciutat. Així que si fins a aquest moment podien visitar la platja de Gandia, ara també poden descobrir el Palau Ducal. Es tracta del primer bé d'interès cultural de la Comunitat Valenciana que es pot conèixer quasi de manera real sense haver-lo de xafar. Això sí, en cap cas substituís a l'experiència de realitzar una visita en directe. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha destacat que aquesta incorporació del Palau Ducal al metavers és un pas més en els recursos turístics de Gandia perquè es tracta que tots coneguen, diu, un emblema de la saga renaixentista més important d'Espanya. Una iniciativa que ha qualificat d'innovadora i atractiva. Per a nosaltres sempre és una oportunitat generar productes turístics, generar excuses per a que es parli de Gandia i per a que també vegin oportunitats que complemente un dia de platja o que siga una excusa per passar un llarg cap de setmana a la nostra ciutat. Anima tota la gent, és una visita innovadora, una visita molt atractiva, divertida, perquè no, perquè com bé veieu, aquests instruments són molt divertits. Per al Palau Ducal, sumar al metavers l'edifici d'Esborja suposa atraure un nou públic. Estela Pellicer ha afirmat que amb aquesta iniciativa s'obrin moltes expectatives perquè els visitants coneguen el Palau Ducal abans de visitar-ho en persona.
ens obri una finestra més, una porta més, a que vinga gent atreta per aquest tipus d'iniciatives que estigui ja familiaritzada en el tema del metavers i que una vegada visitat el Palau Ducal, ha visitat Gandia, puga vindre en persona a Gandia, perquè això no vol dir que una cosa lleve l'altra, sinó que és un atractiu més. A dos dies de l'arribada del mes de març, la gent de Fallera no es deté. Aquest dissabte s'inaugurava a la Casa de Cultura de Gandia l'exposició del Ninot i es van donar a conèixer els ninots indultats de cada categoria. En la secció quarta, la Falla Serpi s'aconseguia el ninot indultat infantil i per Calqueria Nova es feia amb el major. En tercera, la Falla de Sant Nicolau Mosquit feia doblet amb l'infantil i el major. En segona, els ninots indultats van ser l'infantil, el de la Falla Plaça Sant Josep Raval i el major per a carrer Major i Passeig. La Falla Plaça del Mercat es feia amb l'infantil de la secció primera i la Falla Grau amb el major d'aquesta categoria. I finalment la Falla Plaça Prado feia doblet en especial. Poden visitar l'exposició fins al pròxim 13 de març. En el repàs a l'actualitat política anem amb la cita prevista pel Partit Popular de Gandia per este divendres 3 de març, quan se celebrarà de forma avançada per part dels populars el Dia Internacional de la Dona amb un menjar multitudinari en la plaça Prado. Serà a les 14 hores i les persones que acudeixen només precisen d'entrepà, ja que la resta serà càrrec del Partit Popular, que aprofitarà per a realitzar un míting de precampanya electoral amb la presència del candidat a l'alcaldia de Gandia, Juan Carlos Moragues, i el candidat a la presidència de la Generalitat, Carlos Mazón. Oliva ha sigut una de les parades de la campanya que permet, a qui ho desitge, donar una puntada al nou mantell de la Verge dels Desemparats a motiu del centenari de la seva coronació. Un moment únic per a un mantell històric i han sigut molts els veïns que han aprofitat esta parada dissabte passat per a participar en la confecció del nou mantell de la Mare de Déu dels Desemparats. El brodador valencià Jaime Guillem, que signa com a Angelita Suay, és encarregat de confeccionar el mantell i és qui ha estat rebent i ajudant els que han passat per Oliva. I així estem i rebent a tota la gent que vol vindre a donar la seva puntadeta en el mantell de la Mare de Déu. I és de veres que la gent s'emociona moltíssim. La gent prega, plora, riguem, així passen moltes coses. En este trosset passen moltes coses. Des de l'Ajuntament d'Oliva s'han volgut donar esta oportunitat històrica a la ciutadania. És un honor poder participar i, de fet, estàvem comentant abans en qui el partícip, no? Tota la gent que ha pogut fer possible que este event vingui a la nostra ciutat, però és cert que el donar la participació a la ciutadania, a les persones, al sentiment i a la devoció que tenen per la Mare de Déu, jo crec que és l'èxit que té este event, perquè al final, quan el manto estiga acabat, va ser el manto de la ciutadania, en el que tots han format part, i jo crec que és fonamental, ha sigut una iniciativa extraordinària de donar participació. Èxit absolut en l'últim desporràs de la temporada. Una vegada més, Sant Macià, a Ròtova, congregava milers de visitants durant tot el cap de setmana. Recordem que l'Ajuntament d'esta localitat havia organitzat una àmplia programació que comptava amb la presència destacada de col·lectius i entitats locals. L'alcalde de Ròtova, Jordi Puig, es mostrava satisfet per la recuperació del porrat després de la pandèmia i agraïa la implicació de tota la ciutadania en esta festa. Crec que hi ha per a tots els públics, hi ha contacontes, hi ha espai editorial, hi ha exposicions, han participat totes les associacions del municipi, cosa que també és molt d'agrair, s'ha involucrat tot el poble i és un motiu d'alegria poder obrir completament el poble perquè la gent ens visite. A més dels tradicionals Jocs del Porrat, la cita en honor a Sant Macià comptava enguany amb visites guiades a la Vila Romana de la Sort, al Centre d'Interpretació de la Pansa i diverses exposicions distribuïdes en diferents espais. El que volíem era precisament incidir en el fet mateix del Porrat de Sant Macià com a punt de trobada, en aquest cas de la Vall d'Albaida i de la Safor, tot i que venen d'altres comarques, i sobretot allò que comentes tu, que les associacions i la gent del poble parlara d'ella mateixa, de què fan, de com som, de què hem sigut en el passat. Sàpiguen que este dijous 2 de març, a les 20 hores, Telesafor els oferirà un programa especial del Porrat de Ròtova.
Va ser un dels premis Grupo Radio Gandia en 2021 en la categoria de cultura i ara ha donat un pas important més en la seva carrera professional. Marina Mascarell, nascuda a Oliva, assumirà en breu la direcció de la major formació de dansa contemporània de Dinamarca, la Danish Dance Theater. Tot un repte per a la coreògrafa Marina Mascarell, amb qui hem parlat via online, ja que en estos moments es troba en Sydney, Austràlia, preparant coreografies per a la celebració del 50 aniversari de l'Òpera de Sydney. Ja fa molts anys que se'n va anar de Terres Valencianes per a buscar-se la vida fora. Ha estat vivint una llarga temporada en els Països Baixos i ara emprèn altre gran repte. És un superrepte, estic molt contenta i molt nerviosa perquè és molta responsabilitat. És la companyia de dansa contemporània. Hi ha una altra de ballet, però aquesta és la de dansa contemporània. Jo portaré el meu treball allí, o sigui, tota la meva obra que està fent tots aquests anys com a coreògrafa freelance serà part del repertori de la companyia i a més convidaré altres creadors per a que puguem fer obres. I una de les característiques de la companyia és nosaltres no volem produir moltes obres, sinó donar temps i tindre processos creatius de qualitat. Per a que no quede en l'oblit tot el sofriment i l'esforç bèl·lic que està realitzant Ucrània en el seu enfrontament amb les forces russes, Gandia se sumava este dissabte als actes que s'han realitzat en diversos punts del territori nacional. D'esta forma realitzava una marxa des de l'Avinguda República Argentina fins a la Plaça Major, on tenia lloc un minut de silenci per a tots els que han perdut la vida en esta guerra. Banderes ucraïneses, xiquets amb globus blaus i grocs per a recordar la seva pàtria i una estampa de suport a la causa per la pau és el que vivia el dissabte la Plaça Major de Gandia. Un acte que finalitzava amb la solta al cel d'estos mateixos globus, a més d'unes paraules en memòria dels que ja no estan.